Un llibre, un euro, amb aquest preu simbòlic, la Universitat Politècnica de València ha posat a la venda publicacions de l'editorial UPB i llibres donats per la comunitat universitària. En aquesta tercera jornada de llibre solidari podem trobar exemplars de tots els gèneres i per a totes les edats, fins i tot aconseguir títols que ja no es poden trobar a les llibreries. Aprofitant també la setmana del llibre, el que hem fet ha sigut no sols únicament donar llibres o posar a la venda llibres que estan editats per la universitat, sinó també prèviament s'ha fet un arreplegament de llibres que la gent ha donat i que també se poden comprar al preu sempre d'un euro un llibre. La venda de llibres es realitza a l'entrada de la Biblioteca Central fins avui. Tota la recaptació serà donada íntegrament a l'ONG Unió Pobles Solidaris, una associació civil sense ànim de lucre que té com a objectiu lluitar contra el racisme, la marginació i l'exclusió social dels immigrants, asilats i refugiats. Si aprofitant aquest 23 d'abril vols comprar llibres, passa per la Biblioteca Central del Campus de Vera.